el llibre del Petit Príncep. L'autor és Antoine Marie Jean-Baptiste Rogent de Saint-Exupéry. És un escriptor, poeta i aviador francès. Va néixer a Lyon, a França, el 29 de juny del 1900. Després del servei militar a les Forces Aèries, l'any 1920, va convertir l'aviació en la seva passió. Als 43 anys, durant la guerra, el 31 de juliol de 1944, va sortir en una missió des de Còrsega i va desaparèixer en un accident d'aviació. La seva experiència i vivències d'aviador van influir molt en els seus llibres. El llibre del Petit Príncep, que és un conte més poètic i filosòfic. No és l'obra més coneguda de l'autor. El títol original era Le Petit Prince, la imatge que teniu a l'esquerra, que és l'original, i es va publicar amb les pròpies aquarel·les que va pintar l'autor. A la portada del llibre ho fica, amb les aquarel·les de l'autor. Es va publicar el 1943 a Nova York. El gènere del llibre és novel·la filosòfica, novel·la curta i literatura infantil i juvenil. Va rebre el premi als 100 llibres del segle de Le Monde. Té unes 94 pàgines i apareixen força diàlegs entre els personatges. El llibre va ser un fenomen d'edició internacional i cultural. És un dels llibres que més traduïts al món. Ha estat traduït a 250 llengües i dialectes. És la quarta obra amb més versions del món. En català es va traduir el 1959. També hi ha una edició en valencià, una altra en aranès, en aragonès, en occità, en basc, en gallec i en asturià. No hi ha hagut més de 80 milions de llibres, casets, DVDs i CDs d'àudio venuts al món. També hi ha un museu al Japó, una òpera als Estats Units i Alemanya, una comèdia musical a França, Corea i a Catalunya. També hi ha una integració en els programes escolars, el que és al Marroc, a Canadà, al Japó i a Corea. A Barcelona s'ha fet un musical sobre l'obra, que us he ficat aquí l'enllaç, que va ser estrenat el 2014 fins l'actualitat, és a dir, encara el fan, al desembre i al gener de cada any, a la sala Concerts Bart de Barcelona. Una obra on fan a l'espectador partícip de l'aventura gràcies a una posada en escena molt immersiva que es basa en projeccions. I està dirigida per Manu Guix i per Àngel Llàcer. Us fico un petit vídeo sobre el musical. I també es va estrenar el 2015, es va fer una pel·lícula francesa de dibuixos animats, també titulada El petit príncep. S'ha traduït també al català, que és una adaptació del llibre. Es troba també a la plataforma de Netflix. Us fico un petit tràiler de la pel·lícula. Us explicaré un petit resum sobre la història. Està inspirat parcialment en un autèntic joc que va experimentar l'autor, que era pilot, quan sobrevolava el Sàhara. El llibre comença amb el narrador explicant per què es va convertir en pilot i geògraf en lloc d'artista. El narrador és un aviador que, per una avaria en el seu motor, ha hagut de fer un aterrissatge forçós al desert del Sàhara i ha de mirar de reparar tot sol el seu avió. L'endemà, una petita veu el desperta i li demana que, sisplau, li dibuixi un bé. Aquest personatge és el Petit Príncep. A mesura que el va coneixent, l'aviador es va desentenent de la seva avaria i va creixent entre ells un lligam d'amistat i d'estima. Cada dia, el Petit Príncep va revelant la seva història a l'aviador. I ara us llegiré un fragment que apareix al primer capítol. De fet, és com comença el primer capítol. Quan tenia 6 anys, una vegada vaig veure un dibuix magnífic en un llibre sobre la selva verge, que es deia Històries viscudes. Representava una boa empassant-se una fera. Aquí teniu la còpia del dibuix. El llibre deia: les boes s'empassen tota la presa sencera, sense mastegar. Després no es poden moure i dormen durant els 6 mesos de la digestió. I vaig rumiar molt, aleshores, en les aventures de la selva. I per la meva banda, amb un llapis de color, vaig fer el meu primer dibuix. El meu dibuix número 1. Era així. Vaig ensenyar la meva obra mestra a les persones grans i els vaig preguntar si el dibuix els hi feia por. Em van respondre: per què m'hauria de fer por un barret?
El meu dibuix no representava un barret. Representava una boa que digeria un elefant. Aleshores, vaig dibuixar l'interior de la boa, perquè les persones grans ho poguessin entendre. Sempre necessiten explicacions. El meu dibuix número 2 era així. Les persones grans em van aconsellar que deixés estar els dibuixos de boes obertes i tancades, i que més valia que m'interessés per la geografia, la història, el càlcul i la gramàtica. Així va ser que vaig abandonar, a l'edat de 6 anys, una magnífica carrera de pintor. M'havia desanimat el fracàs del dibuix número 1 i el dibuix número 2. Les persones grans no entenen mai res totes soles, i per als nens és molt pesat haver-los de donar sempre explicacions i més explicacions. Aquí us he ficat un enllaç a l'audiollibre. Us posaré un petit fragment perquè veieu com el narra. També ho narra amb un to molt exagerat també perquè bueno, és un conte per nens. Per què crec que és interessant llegir aquest llibre o per què el recomano? Una de les coses és que està, bueno, com ja he explicat, està il·lustrat amb les aquarel·les que va fer el mateix autor. Aquí en teniu algunes mostres d'algunes aquarel·les. Es formen part de la narració. En molts casos ajuden a explicar el que diu el text i fins i tot són més famoses o més conegudes que el conte en si. Està relacionat amb l'educació una mica també. El llibre és molt interessant perquè està escrit des del punt de vista d'un nen, des de la seva innocència. També té un rerefons. És un conte poètic i filosòfic sota l'aparença d'un conte per nens, que està ple d'encant i d'humanitat. També crec que és interessant perquè tracta temes essencials com la bondat, la imaginació, l'amistat, l'amor i també la mort, i ajuda a plantejar l'essencial de la vida. Una frase que he trobat maca que diu en el llibre, és aquesta que us he ficat aquí baix, que diu: "Aquest és el meu secret, només s'hi veu bé amb el cor. L'essencial és invisible als ulls." També és interessant que els diàlegs que tenen els personatges i com aquests diàlegs fan replantejar la vida a l'adult. Cada capítol relata una trobada del petit príncep que es queda perplex pel que fa al comportament absurd, diríem, de les persones grans. I cada una d'aquestes trobades pot ser llegida com una alegoria, és a dir, que té un significat simbòlic. Per acabar, trobo molt interessant que l'autor recomana conservar dins de cadascú de nosaltres el nen que tots hem sigut, mantenint l'afany pel coneixement, la imaginació i la senzillesa del cor pròpies de la infància.